Fa uns mesos, la UGT es manifestava a les portes del balneari Blancafort de la Garriga, un exemple, segons ells, de l'explotació de les empreses multiserveis. Es tracta d'empreses que presten serveis molt amplis que inclouen des de neteja fins a seguretat, manteniment, hostaleria i transport, però sempre amb unes condicions molt inferiors. Aquest dimarts el sindicat ha presentat a Granollers l'informe A igual treball, igual sou, una aproximació que denuncia l'explotació que representen aquestes empreses. Han precisat que a la regió metropolitana hi ha 27.000 treballadors registrats a aquestes companyies, 299 dels quals a la comarca. El 84,38% dels treballadors catalans explotats i detectats per nosaltres d'empreses multiserveis es troben a la regió metropolitana i que gairebé el 2% d'aquests treballadors d'empreses multiserveis explotats a la regió metropolitana estan registrats aquí a empreses a la comarca del Vallès Oriental. La gran majoria d'aquestes companyies són microempreses, cosa que, segons el sindicat, és perquè així es fa més complicat el seu control. El sindicat creu que la reforma laboral del 2012 va donar ales a aquestes empreses. Essencialment, aquestes estan intentant aplicar els seus convenis propis, que evidentment són convenis que tenen i ofereixen pitjors condicions per als treballadors de les seves empreses i que intenten buscar uns preus més assequibles per a les empreses usuàries. Evidentment, repeteixo, a costa dels treballadors d'aquestes empreses multiserveis. Això es nota en augments de jornades, inseguretat als llocs de treball, més temporalitat i pitjors salaris comparats amb els mateixos llocs de treball, en alguns casos amb diferències de 10.000 euros anuals. El sindicat creu que les administracions tenen una responsabilitat. Les administracions tenen una part de responsabilitat en aquest àmbit. El que es prioritza és el preu, actualment, amb la llei de contractes que va aprovar el Partit Popular, contractació a l'administració pública, però això es pot bloquejar fàcilment, que és posar en tots els acords, en tots els plecs de condicions, el conveni sectorial que s'ha d'aplicar. El sindicat ha assegurat que combatran aquesta situació tal i com van fer a finals del segle XX amb les empreses de treball temporal.